parla sobre la superació, com dues persones aconsegueixen superar la por i afrontar una realitat conjuntament. Les disciplines i tècniques que surten a l'espectacle són molt variades, des del teatre, la dansa, el circ, i bé, i ens ha agradat tractar-ho d'aquesta manera. Tot això vam començar fent tot un treball de taula en el qual vam parlar sobre les emocions, vam llegir, vam escoltar cançons, vam mirar pintures, ens vam inspirar, vam trobar les nostres fonts d'inspiració per crear tot un marc que ens agradés i que ens inspirés a l'hora de posar en escena totes aquestes emocions. Phil vol que l'audiència formi part de l'espectacle, que se senti que està a prop de l'escena, a prop dels protagonistes, així com a nosaltres ens agrada sentir-nos a prop del públic. Per això hem triat el format a 4 bandes, petit, íntim, acollidor. De vegades ens imaginem cada escena com petites llavors que creixen, que van creixent al llarg de l'espectacle a dins de cada persona del públic. A més, com hem dit, Phil és un viatge emocional que el que fa és passar per diferents estats, des d'alegria, tristesa, surten somriures, ràbia. Phil es caracteritza, entre altres coses, per la senzillesa amb la seva escenografia. Hem volgut prioritzar la nostra atenció i la del públic cap a allò més essencial, que per nosaltres ha estat el moviment corporal al servei de la dramatúrgia. També ens ha influenciat el fet que volíem fer un muntatge, un desmuntatge i un transport de l'escenografia el més senzill possible. El que fem és buscar cançons en forma de paisatge sonor que ens transportin a un estat emocional. En quant a personatges, ella és àgil de mans a mans, per tant és la persona que vola i que fa les acrobàcies més espectaculars, i jo sóc el portó, que la llenço i l'atrapo i també faig acrobàcia de terra. Aquest treball l'hem fet molt a través del feedback, sobretot de l'Anna i també d'altra gent que ha treballat amb nosaltres, com el Roberto Magro, la Làlia Aiguader, amics i coneguts dels centres de residència on hem estat passant. D'aquesta manera hem anat trobant un llenguatge comú i hem anat trobant unes sensacions, uns sentiments en quant a allò que volíem parlar, no? Que sobretot era de les pors individuals, de les relacions. Benvinguts i benvingudes en el Lunga UC.